I este que veuen és el ninot indultat infantil de les Falles de l'any 1969, una obra de l'artista Ramon Sanchis per a la Falla Espartero, Ramon i Cajal de València. Durant dècades ha estat perdut dins del Museu Faller i ara ja ocupa el lloc correcte dins de la col·lecció. El miraven, però no el veien, perquè mai va eixir del museu. El ninot indultat infantil de 1969 estava oficialment perdut fins ara. En una remodelació integral, a l'any 95, l'havien separat per a restaurar-lo i començar a formar part de la decoració. Estava damunt d'un armari que ho hem mogut moltíssimes voltes, però al no portar cap identificació i no constar en cap llibre. I fa uns mesos aparegué esta foto. La primera, i pot ser l'única, de la falleta d'Espartero del 69, perquè ni el llibret han trobat. I en la foto, un detall en la base que va ser clau, l'estrela. I clar, al veure l'estrela i veure l'altra, a banda, l'estètica del ninot, els plecs de la roba, el tractament que té, els detalls, inclús en la foto sí que es veu algun gos que té la mateixa expressió. Con la qual cosa pensaven que este ninot estaria en la banda de darrere de la falla i clar, en la foto no va eixir. Evidentment, al netejar-lo es va veure una qualitat de pintura molt major a la que se podia veure. El ninot estava molt ennegrit, és un ninot que està fet en cartó modelat i podem assegurar pràcticament que el cap, les mans i el gos estan fets de cera, com es treballava en aquestes èpoques. Avui ja està al lloc. Ha deixat l'anonimat i lluís a pocs metres del ninot indultat d'enguany, que, curiosament, 57 anys després ha guanyat la mateixa comissió.